Avui fem unes mandonguilles de xai amb albergínies, salsa de tomàquet, salsa de iogurt i xampinyons. Començarem fent les albergínies al forn, però utilitzant el gratinador. Així ens quedaran una mica més cruixents, menys com bullides. Ja veureu, proveu-ho. El que sí passa amb aquest mètode és que heu d'estar pendent. No és allò de posar l'albergínia a escalivar i oblidar-se'n durant 40 minuts. Aquí li heu d'anar donant la volta de tant en quant per evitar que es cremin. I mentre estem fent les albergínies al forn, ens correm una salsa de tomàquet, primer amb un sofregit de ceba, després amb el tomàquet triturat, i aquí estem saltejant els xampinyons. Que res, els xampinyons són per saltejar amb arròs per acompanyar les mandonguilles al final de tot. Però això sí que ja és opcional. Hem xafat les albergínies, o les hem picat ben picadetes, i les hem posat en un colador que deixin anar el seu suc, perquè ara les barrejarem amb la carn i les deixarem marinant durant mitja hora llarga. Si podeu, feu un parell d'hores, però jo avui tinc mitja hora, 3/4. Quanta més estona estiguin en contacte amb la carn abans de fregir-les, millor. I aquí tenim els elements que conformaran aquestes mandonguilles: una albergínia grossa, un rovell d'ou, els 400 grams de carn, una mica de pa ratllat, julivert picat, sal, pebre i un all escalivat. Ara ho barregem bé i ho deixem reposar entre mitja hora i una hora. Feta la barreja, posem el paper film a pell, o sigui, a sobre, i ho posem a la nevera, si podem, una hora. Ja passat l'hora de repòs, hem donat forma a les mandonguilles, les hem enfarinat i ara les fregirem. Les deixarem un pèl crues per acabar-los de donar un toc de forn uns minuts abans d'emplatar-ho. Amb aquestes mides, amb 400 grams de carn i una albergínia ben grossa, han sortit 22 mandonguilles. Mitjanes, alguna tirant a gran. Vull dir que més petites n'haguessin sortit més. Bé, ja les tenim fregides i, com us comentava, les he deixat una mica crues perquè abans d'emplatar-les els hi donarem un toc de forn mentre ara preparem les salses. I aquí tenim finalment les mandonguilles emplatades amb una mica de salsa de iogurt per sobre i per acompanyar a l'arròs saltejat amb xampinyons amb salsa de tomàquet. Mandonguilles de xai.